Com sabem quines paraules són correctes? I com sabem quines podem fer servir i quines no? La primera cosa que cal saber a l'hora de redactar un treball acadèmic o de fer ús de la llengua és que el diccionari no recull totes les paraules correctes i que podem fer-ne servir d'altres que són perfectament correctes i vàlides. Que una paraula no es trobi al diccionari no vol dir que sigui incorrecta o que sigui menys paraula que una que sí que hi apareix. Sabíeu que la paraula quiròfan no és al diccionari? Diríeu que és una paraula incorrecta? Quiròfan és una paraula perfectament correcta i d'ús estès. Tot i que no la trobem al diccionari normatiu, la recullen moltes altres obres, com el Cercaterm, el Gran Diccionari de la Llengua Catalana, el Diccionari Vox, el Diccionari Normatiu Valencià, el Bloc dels Silencis del DIEC o l'És a dir. A més, si consulteu la base de dades de neologismes lexicogràfics de l'Observatori de Neologia, la podeu trobar recollida en contextos de diversos mitjans de comunicació, des de fa anys i de manera freqüent. Llavors, totes les paraules són correctes i adequades? La resposta és no, no tot s'hi val. Cal dominar les fonts de consulta per saber quines són correctes, quines tenen autoritat i són fiables. Hi ha d'altres paraules que tenen un ús molt estès, com ara pepino o bocata, que no podem dir que siguin paraules correctes. Aquests casos són castellanismes presents en el català, per als quals ja tenim paraules pròpies, és a dir, cogombra i entrepà, respectivament. Per aquest motiu no les trobem recollides a les obres de referència. Alguns llibres de text els anomenen barbarismes, però és més adequat parlar d'interferències. Això no vol dir que en un context molt concret, informal o col·loquial, puguin ser adequades, però en un context acadèmic no ho seran. En aquesta càpsula de neologia aprendreu quines eines us poden fer servei i com fer-les servir per trobar paraules que no recull el diccionari normatiu. A l'Observatori de Neologia tenim diversos recursos consultables que et poden servir per saber quines paraules pots fer servir i com fer-ho. En primer lloc, pots accedir al BOBNEO, el banc de dades dels observatoris de neologia. Aquí podràs comprovar l'ús que es fa de la paraula que busquis gràcies als contextos que recollim a l'observatori. I per completar aquesta eina també hi ha el Garbell, que classifica els neologismes del BOBNEO segons si són o no diccionaritzables. Si voleu saber més informació sobre el Garbell, la trobareu a la càpsula de Neologia 5. Addicionalment, podeu consultar el nostre blog de la Neolosfera en català, on trobareu informació sobre milers de neologismes, i us hi podeu subscriure. Coneixeu altres recursos en català per saber quines paraules són correctes? Hi ha diverses fonts molt útils. El diccionari normatiu no és l'únic que tenim com a referència. També tenim el Gran Diccionari de la Llengua Catalana, el Diccionari Normatiu Valencià o els diccionaris de llengua catalana de Vox i edicions 62. També tenim el Termcat, el Centre de Terminologia de la Generalitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans, que ofereix eines de consulta com la Neoloteca i el Cercaterm, on pots trobar terminologia especialitzada. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals també ens facilita el recurs És a dir, que està enfocat als mitjans audiovisuals. És molt útil per trobar paraules o expressions d'ús general no recollides al DIEC i també expressions col·loquials. També existeixen blocs com el Bloc dels Silencis del DIEC, de Jaume Salvanyà, que recull paraules, sobretot de l'àmbit col·loquial, de diverses fonts que no es troben al diccionari. Ara que ja coneixeu aquestes obres i eines de referència de la llengua catalana, podreu elaborar treballs acadèmics amb la seguretat que les paraules que esteu utilitzant són adequades. Podeu escanejar aquest codi QR per accedir a les activitats d'aquest vídeo.